tres missatges, fonamentalment, en un dia molt especial com avui. El primer, permeteu que comencem un missatge de tipus personal. Amb la Clara Ponsatí hem compartit no només en aquests anys d'exili tota la lluita política, la lluita jurídica, la nostra feina al Parlament Europeu, sinó que hem compartit el que suposa l'exili com a experiència personal. Per tant, volem començar dient que sentim una emoció molt forta i una alegria molt gran de saber que la Clara ha pogut trepitjar Barcelona i que pot abraçar la seva família i els seus amics a casa, que és on ho hauria d'haver pogut fer durant tots aquests anys. Abans explicava, amb aquest acte que hem fet avui a l'oficina europarlamentària, que amb la Clara durant aquests anys ens hem apodat mútuament com a germans d'exili. Doncs estic molt emocionat de pensar que la meva germana d'exili ha pogut tornar i entrar lliure a Barcelona. El segon missatge és de denúncia perquè ho acabo de dir, ha pogut entrar lliure a Barcelona, però en aquests moments concretament, en aquests moments que estem fent aquesta compareixença, ella no és lliure. Ha estat detinguda i hem de dir-ho amb tota rotunditat, ho hem de dir des de la seu del Parlament Europeu. És una detenció il·legal. Com nosaltres, ella té totes les immunitats. La immunitat de desplaçament, que mai va estar aixecada, perquè no es va demanar mai el suplicatori de la immunitat de desplaçament, ho vull recordar, i les altres dues immunitats que van ser objecte del suplicatori ens van ser retornades cautelarment pel Tribunal de Luxemburg. Per tant, què han fet avui els Mossos d'Esquadra? Què han fet avui el cos de policia de la Generalitat de Catalunya?